i benvinguts a un nou Cardedeu Informatiu. Bona nit, Anna. Bona nit, Júlia. Avui a l'espai de l'entrevista tindrem l'alcaldable pel Partit Gent pel Canvi, Jordi Abat. Comencem però amb el sumari. L'atur disminueix a Cardedeu en el darrer any. Almenys 270 cardedeuencs han trobat feina aquest 2014. L'Ajuntament facilitarà l'accés a les ofertes de feina a través de la pàgina web aquest mateix mes. També han baixat a Cardedeu els casaments catòlics. El 2014 només 3 parelles van casar-se a l'Església de Santa Maria, la pitjor dada de la història. Els germans Castells de Cardedeu ha dit en un llibre que recull bona part dels seus 30 anys de la trajectòria fent escenografies. Critiquen la crisi al sector de la cultura i reivindiquen que la feina de l'escenògraf hauria d'estar a l'alçada de la del dramaturg. Adrià Puntí torna a la sala Sarau 20 anys després de fer-hi un concert amb un papà, convidat pel testautors, que comença l'11è cicle de música. El cantant Xavier Alies l'acompanya en el primer divendres de l'estrena. L'atur a Cardedeu ha disminuït durant l'any 2014. Segons informa l'Ajuntament, almenys 271 persones han trobat feina. A partir d'aquest mateix mes es poden consultar al web de l'Ajuntament les dades més fresques del Servei Local d'Ocupació. Nosaltres ens hem acostat a les seves oficines de la Mongia per conèixer com han notat la disminució dels aturats. Durant l'any 2014, 271 persones han comunicat que han trobat feina, de les quals 98 s'han inserit laboralment a través d'ofertes gestionades directament pel Servei Local d'Ocupació. A cada 10, no tots els aturats estan inscrits a la borsa de treball, però des del Servei Local d'Ocupació han notat la diferència a través dels usuaris que tenen. Eh, S'ha notat una disminució. L'any passat eh, vam estar tenent al voltant. Teníem a la borsa de treball unes, al voltant d'unes mil persones i aquest any eh, diguéssim que com, ha disminuït en 200. O sigui que ara actualment a la borsa hi ha unes 700 persones. I també hem notat de cara quan nosaltres estem buscant candidats per ofertes de treball, que quan truquem els candidats doncs, que ens diuen que estan treballant. Un total de 44 noves empreses han contactat amb el servei, que s'han sumat a les més de 500 que ja tenien registrades. Les principals peticions per part d'aquestes empreses provenen del sector de serveis, comerç, restauració o atenció a les persones. El segueix la indústria. La indústria de, de Cardedeu Ara estem en contacte amb el CC, que hi ha un prospector, i eh, va fent visites a les empreses i els va informant també del nostre servei. Hi ha diverses empreses, o pot haver-hi empreses a Cardeu, que no coneguin el nostre servei i sovint també utilitzen les empreses de treball temporal per poder cobrar els seus llocs de treball. També assumen les demandes de personal de l'Ajuntament que accedeix al servei local d'ocupació quan necessiten cobrir un lloc de treball per substitució o quan reben subvencions. Els perfils professionals que arriben a aquest servei són molt variats, amb diferents nivells de formació. Poden ser persones que tenen baixa formació o poca experiència o no, persones diguéssim que han estat treballant en empreses de Barcelona i que volen treballar aquí o que els hi han plegat i que tenen formacions universitàries i fins i tot eh, persones que, que estan en recerca en àmbits científics. Des del PIMEC asseguren que el 2014 ha estat un bon any i es mostren optimistes pel 2015, tot i la incertesa que marca l'economia del Vallès Oriental. El PIMEC ha destacat els dubtes generats per factors externs com la crisi russa, les eleccions gregues o el preu del petroli, i també les noves eleccions a Catalunya. El món ideal seria aquest, que tot fos estable, però jo penso que de la mateixa manera que ens, que ens complica una mica la vida, també te tenim ja la, la, la costum de, de conviure amb tots aquests escenaris, eh? que n'hi han per sort o per a fora de Catalunya també n'hi ha molts. 2014, any de recuperació moderada i s'espera que es mantingui durant aquest any. S'han creat 4.000 llocs de treballs en un any. La facturació de les empreses ha incrementat entre un 15 i un 35%, i han nascut 300 nous negocis. El cens actual eh, el tenim amb 11.600 petites i mitjanes empreses constituïdes aquí al territori i per tant doncs, no hem de lamentar pèrdua de teixit productiu com es venia produint en els darrers anys. L'indicador, però, que no millora és el d'accés al crèdit de les empreses, que continua estancat des de l'inici de la crisi. Ni un sol dels tots els mesos de l'any passat el crèdit ha augmentat respecte al, al 2013, sinó que en tots els anys ha disminuït respecte a l'any anterior. Per tant, el crèdit no sabem què passa, però no arriba o almenys no es no es converteix en préstecs a les empreses. Els empresaris han reclamat també una disminució del cost de l'energia. La Generalitat encara no ha pagat la subvenció corresponent al curs 2013-2014 i tampoc no ha obert la línia de subvencions pel curs 2014-2015. Aquesta situació ha afectat a les escoles bressol concertades i les privades que sol·licitaven aquestes ajudes del govern. A algunes escoles bressols municipals, com Can Serra, de Cardedeu, han pogut mantenir intacte el seu servei gràcies a l'ajuda de les administracions locals. L'Ajuntament de Cardedeu fa un avançament mensual a l'escola Can Serra, tot i no haver rebut encara la subvenció pertinent. En aquest cas, l'administració local fa d'intermediària entre l'Escola Municipal de Gestió Indirecta i la Generalitat. Enguany, la Diputació atorgarà les subvencions. L'any passat ja va assumir part d'aquestes ajudes. A nosaltres, per sort, no ens ha afectat, perquè com que l'Ajuntament ens fa d'intermediari entre la Generalitat i, i l'empresa que gestionem l'escola, doncs l'Ajuntament ens fa sempre l'avançament en aquest cas de la subvenció. Perquè si no, ells ja saben que econòmicament no ens en podríem en sortir. I doncs, eh, ho vam demanar -ho el primer any que vam ser municipals i l'Ajuntament en aquest cas sempre ha assumit aquest compromís. Si l'Ajuntament no fes aquest avançament de diners, l'escola Bressol Can Serra es trobaria en una situació realment complicada. Haurien de restringir la partida de personal i no podrien mantenir el volum d'alumnes que actualment està en un centenar de nens i nenes de fins a 3 anys. Fa 8 anys que l'Ajuntament de Cardedeu va assumir la gestió d'aquest centre que ja tenia 19 anys de trajectòria com a escola concertada. Aquest diumenge al matí s'ha celebrat una assemblea de Crida per Cardedeu, l'agrupació de les esquerres rupturistes de la vila. A la trobada que es va allargar a prop de tres hores, els seus membres van decidir que el projecte es converteixi o acabi sent un espai unitari de mobilització i que, per tant, no es presentaran a les eleccions municipals del proper mes de maig. Tot va arrencar l'estiu passat amb la voluntat d'unir les esquerres rupturistes de la vila, però els membres de Crida per Cardedeu no ho han aconseguit. Les discrepàncies amb la fórmula adequada per presentar-se a les properes eleccions municipals han bloquejat el consens. La Crida no ha pogut unir Iniciativa i la CUP en una mateixa candidatura i com que no pretenia competir amb aquests dos partits als comicis del proper mes de maig, els seus membres han decidit no presentar-se a les eleccions. A l'assemblea celebrada al Casino Popular de Cardedeu s'ha fet autocrítica i s'han posat damunt la taula el posicionament d'uns i altres. També s'ha decidit que les trobades que s'han fet al llarg d'aquests mesos no quedin en no res. Per això es donarà continuïtat al projecte en forma d'espai unitari de mobilització. Al final, el que ha sortit de la mateixa és la de crear un espai de mobilització per continuar amb aquesta tasca que ja s'estava fent abans, de fer xarxa i teixir unió entre, entre totes les, entre les persones que, que ens hem ajuntat aquí i que ja veníem d'altres lluites. No? De moment, però, no hi ha data per la propera trobada. Durant l'assemblea, que s'ha allargat prop de tres hores, l'ambient s'ha anat caldejant i és per això que els membres es volen donar ara una mica de temps per pair aquesta darrera reunió. El president de la Generalitat, Artur Mas, va anunciar dijous que les eleccions al Parlament s'avançaven el proper 27 de setembre de 2015 amb llistes separades i un full de ruta en comú. Mas ha acordat amb el president d'Esquerra Republicana, Oriol Junqueras, que els comissis siguin després de l'estiu i el president ha escollit aquesta data tot just un any després que ell mateix signés el decret de convocatòria de la consulta del 9 de novembre. El primer dia de campanya electoral serà l'11 de setembre. També ha anunciat que el govern i Esquerra Republicana reafirmen confirmen l'acord de legislatura signat fa dos anys i reactivaran les converses en els propers dies per aprovar els pressupostos. Arran d'aquest anunci de, de la convocatòria d'eleccions uh, per al pur 27 de setembre, uh, hem volgut la, recollir la reacció uh, sobre aquests, uh, aquests fets de la societat civil de la mà del coordinador de l'ANC uh, de Cardedeu, Daniel Rangil. Uh, és per això que li hem preguntat sobre la data, el distanciament entre Convergència i Unió i Esquerra d'aquests últims mesos i també sobre la decisió d'optar per llistes separades. Nosaltres, a l'ANC, eh, ens hauria agradat més que hagués estat abans, no? que hagués estat eh, aquesta primavera, abans de les eleccions municipals. Però, pues, clar, aquestes coses no depenen només de nosaltres. Nosaltres hem fet la pressió que hem pogut. Mm, al final, els acords en els que han arribat tots plegats és que fos aquest dia, el 27 de setembre. Des del 10 de novembre fins ara, doncs, la veritat és que hi ha hagut una certa angoixa perquè veiem que costava molt, que no es posaven d'acord. Al principi poder pensava, no, no, aviat s'entendran, però esclar, anàvem a passar les setmanes, això s'allargava i, i s'estava convertint en un problema de debò. Uh, ha estat bastant desmobilitzador, una mica decepcionant, però també entenc que estem en un bon procés complicat en llistes separades, eh, a més en total llibertat, perquè, pel que jo vaig entendre, perquè cada partit doncs, eh, fitxi els independents doncs, que, que cregui oportú fitxar, Uh, jo el que veig és que el nostre país és molt divers i les forces que defensen l'estat propi també són molt diverses. Mm, em sembla que recollirem més bé el sentit de la gent, el sentit del poble, amb aquesta diversitat que no pas encabir-ho amb una sola llista única. Ho veia país és tan complicat. D'entrada, podria ser molt maco, però és això, eh? és que el país és com és i és divers. Hem fet opinar també els cardedeuencs sobre aquesta data del 27 de setembre. Troben bé que s'hagi deixat tan massa de temps, creuen que hauria d'haver estat millor fer-ho abans de les municipals. A més a més, també hem parlat de la presentació dels partits independentistes per separat. Hauria d'estar millor una, una llista conjunta? Veiem què en pensen. Per mi haurien d'haver sigut abans de les municipals, però si són ara, Pues ben acceptades són sempre que els portin cap a la independència. Em sembla que és una data que està, que està bé perquè per lo menos ha arribat. El que sí que és... Si hagués estat poder una miqueta millor que hagués estat abans, per no, no refredar-ho tant com, com podeu en refredat. S'ha retrasat massa, crec que és una decisió que s'hagués hagut de prendre abans i crec que ve massa tard i amb masses eh, discussions entre els partits. Jo crec que han retrasat una mica massa les, el, les eleccions del setembre, jo les hauria fet abans, però bé, bueno, l'important és que puguem decidir, això és el més important. Jo crec que s'haurien d'haver fet abans de les municipals. No? La situació del país jo crec que requeria unes eleccions eh, ara i no d'aquí a 8 o 9 mesos. Bé, inicialment haguéssim volgut que fos eh, aviat, però al punt que s'havia arribat després d'aquestes setmanes de converses, Uh, tampoc veig massa greu que, que s'hagi endarrerit fins al setembre. Sí, jo crec que o, conjuntament. O si sigui, pues, estarem, farem quatre eleccions a l'any i estarem tot el... Tot l'any rebem publicitat i rebem campanya. Jo crec que era més interessant ajuntar-les i ja, ja estava tot fet abans. No, jo crec que està bé, perquè crec que hi ha d'haver un debat públic i que hi necessitem una mica de temps perquè es plantegin qüestions com es solucionaran i crec que està bé que sigui el setembre. No, segons les enquestes, si se presentaven conjuntament, existia el risc de que no guanyessin. Llavors, mm, potser aquest moviment és el més intel·ligent. S'hauria hagut d'haver un acord abans i, a més, crec que el tema de la llista conjunta era una cosa necessària totalment. Penso que si és una cosa per al país, hauria de ser una cosa conjunta, no una cosa individual. Però bueno, aquí n'hi ha interessos polítics i els partits que primen l'interès del país, penso. Jo penso que respon a la realitat social, més que res. Vull dir que hi hauria d'haver una, una política social més, més ferma, més, més, no tan capficats tant amb el tema aquest un, unit temàtic de la, de la independència i amb llistes separades millor. Vull dir, la vessant social és molt, molt important en aquests moments. D'aquesta manera eh, hi ha una fragmentació de l'opinió dels que som independentistes i Crec que eh, s'està trencant una miqueta el, la intenció dels que ens van manifestar i els que vam eh, voler eh, votar eh, per la independència. Eh, està bé que hagin fet llistes separades, conjunt hagués estat bé perquè hagués mostrat molta més fortalesa dels partits polítics que estan a favor de la independència, haguessin durat molta més empenta i la gent que ha estar una miqueta indecisa hagués tingut moltes més ganes de votar. Quan bueno, es veuen aquestes... aquestes rivalitats entre partits polítics poder enfableix una miqueta tot, tot el projecte, però de tota manera està molt bé que tinguin una data, tot i que sigui el 27 de setembre, i que la gent hi vagi a votar, que és molt important. Bueno, això és una decisió que han de prendre els, els partits. Ara, jo crec que la pluralitat del país eh, s'ha de millor amb un, amb un plantejament de llistes separades que no de llistes úniques, que una mica... Bé, com dèiem a l'inici d'aquest informatiu, avui a l'espai de l'entrevista tenim amb nosaltres en Jordi Bat, ell és l'alcaldable de Gent pel Canvi per les properes eleccions del mes de maig. Hola, bona nit. Bona nit. Bona nit. Per començar, són els primers quatre anys que, que has entrat a l'Ajuntament, tant de l'equip de govern com també de regidor de l'oposició. Quina valoració en treus no? d'aquests quatre anys que han sigut intensos, m'imagino? Sí, la bona bueno, valoració la trobo bueno, la trobem molt positiva, no? Vull dir, és la primera vegada que, que entrava, en aquest cas jo com a, com a regidor de gent pel canvi, i la veritat és que la, la feina és una feina que engresca i és una feina molt, molt apassionant, eh, tant quan estàs a govern com, com estàs a, quan estàs a l'oposició. Mm uh -huh. uh, dèiem que, bueno, que has tingut aquests dos papers, no? tant a dins de l'equip de, de govern com a fora. No s'ha allargat massa el és a dir, la teva... dins del govern no t'has esgotat fins al tot el mandat, i aquesta sortida té a veure una mica amb l'associació de jubilats. Ja fa uns anys, si et sembla, recuperem una mica aquest episodi, com va anar, i també volem saber la teva versió dels fets, no? Mm -hmm. I ara és un bon moment per explicar, que l'expliquis. Com va anar això? Bueno, el, de fet, vam fer un programa, no? Uh, de, un programa aquí a TV Gardeu, una mica explicava totes les raons de, del que va passar. El tema del, del casal jubilats va ser un, una mica el, el punt que va col colmar el vas, no? Uh -huh però no va ser tampoc l'únic tema. Eh? Vull dir, nosaltres eh, vam entrar al govern per, fer, eh, per ficar una mica i treballar les nostres polítiques. Aquestes polítiques les vam poder apli aplicar, eren les polítiques de serveis socials, sobretot fomentar el tema de serveis socials, fomentar tot el que era eh, el, el tema de gent gran, que per no s'entendre no s'estava molt, molt deixat. I després, a més a més, vam, vam assumir també la regidoria d'esports. De, no? La feina va ser molt intensa i nosaltres la valorem positivament. No? Eh, el tema del, del casal del jubilat era un problema d'una justifica, justificació econòmica, d'unes subvencions que no justificaven no s'entendre correctament i bueno, l'alcaldessa no, no en aquest cas, dir, no per culpa de l'associació de, de jubilats, sinó perquè l'Ajuntament tampoc no feia la seva feina dient-li a l'associació com havia de justificar. Però bueno, jo, això per mi ja és una mica aigua passada, tot i que encara no, no, no ha acabat el, el tema però entenc que, que el que va passar una mica doncs, eren eh, sistemàticament doncs, desautoritzacions per part de l'alcaldessa. Nosaltres no vam entrar per, per aferrar-nos a la cadira, sinó que vam entrar per treballar i en el moment que, doncs, que ens començaven a posar rodes doncs, vam dir aquí us quedeu. Vull dir, uh -huh. Hem treballat des de l'oposició i hem continuat treballant des de, des de l'oposició. Perquè perdona, creus que es fa més feina des de l'oposició des, des de des de l'equip de govern encara que no, no, que no estiguis en les mateixes sigles no, que això sigui una coalició? No, fas més feina lògicament quan estàs al govern, eh? Quan estàs a l'oposició, doncs depèn, depèn, vull dir, si el govern que ja té una majoria absoluta, doncs lògicament estiguem pel canvi o no, doncs la, la feina que fa Eh, no, no queda tan supeditada el que pugui dir l'oposició. En el cas actual, doncs, eh, Ciu està en minoria i necessita de, de recolzament d'altres forces per, per dur a terme una mica les polítiques. En aquest cas, també les polítiques deien pel canvi, no? Nosaltres hem sortit del govern, però hem donat suport a moltes coses al govern, doncs, a canvi de, de, de temes concrets pel poble i, mm -hmm. i una mica, doncs, bueno, doncs, ells també es veuen amb l'obligació de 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 tirar endavant projectes nostres tot i que nosaltres no estiguem en el, en el govern, eh? Com han estat doncs el tema de la taulada del pavelló o el, com ha estat la el, el terra que també s'ha fet del pavelló, mm -hmm. que són polítiques que nosaltres com vam entrar, vam dir, escut, no volem un pavelló nou a la Granada, el que volem és el manteniment de, les, de, les, de la de la, de la del pavelló que hi ha actualment i i una mica doncs això ha sigut fuit. Nosaltres ja no estàvem al govern, però això s'ha dut a terme. Lògicament no és, no és només un mèrit nostre, no? Mm -hmm. Um, abans deies que ara el Convergència i Unió està en minoria. De fet, un, de la, un dels temes, una, aquesta legislatura, també ha estat marcada per aquest trencament entre Convergència i Unió i el PP, també arran de l'afer del moral independentista, que ha estat àmpliament comentat aquí i arreu dels mitjans. També hi ha hagut un altre que ens ha ficat en el centre mediàtic de Catalunya, que ha sigut el, el, tot l'episodi dels trabocaires. Per tant, ha estat també en aquest sentit una legislatura intensa tots aquests um, afers, episodis, um, aquestes qüestions que han, han, anat sorgint durant aquesta legislatura, com les valores, no? Mm. És a dir... Bueno, Valores um... negativament, lògicament, com no pot ser d'una altra manera, no? Vull dir, eh, ens hem passat, o s'han passat, no?, el govern més de eh, tapant focs, apagant focs, que no pas fent la, la, feina del dia a dia. Però, si més no, això, això ha arribat perquè ha hagut una mala gestió. Vull dir, jo sempre ho he dit, vull dir, tabou... els hi vaig dir als regidors. Nosaltres ja no estàvem al govern com va passar el tema del mur, però sí que ho vam dir-ho, no? Vull dir, nosaltres, el, el, els companys del PP amb nosaltres, mentre vam estar a govern, doncs, ens vam portar com a senyors, vull dir, no podem dir el mateix de, de certs regidors de, de, de CIU, però sí que és cert que el que va passar el dia del mur, si jo soc l'alcalde, jo el cesso de forma immediata. Això uh -huh. els he dit i segurament, doncs, si ara m'estan veient, doncs, també em tornarà a sentir. Va ser una mala gestió per part de l'alcaldessa. Uh -huh. Vol contentar tothom i el que passa doncs, és bueno, on hem arribat. I amb el tema de les trabucaires doncs, passa una mica una mica el mateix, tot pues i que no estic totalment en desacord amb l'actuació la, que van fer els trabocaires en aquest cas. Eh? Uh -huh. um, T'han escollit una altra vegada com a alcaldable per exemple, pel canvi. Uh -huh. Com ha anat això, aquest procés d'elecció? Eh, potser eres l'únic candidat que s'hi presentava? O... Sí, sí, era l'únic candidat. En principi doncs, ningú el va voler presentar-se. La valoració que, que vam fer és que, bueno, que havíem fet una bona feina. Uh -huh. i que, que havíem de continuar igual. Eh? Jo també estava disposada a continuar, llavors bueno, vaig sortir uh -huh. i cap problema dir, i a fer feina. Entenc que et sents amb en energies per afrontar una altra banda. Sí, per mi, ha sigut, per mi ha sigut apassionant la feina de, de, de regidor i estar en contacte amb, amb la gent. Jo sempre dic, no, nosaltres, vull dir, per nosaltres ara no ve la campanya, nosaltres la campanya la fem des del primer dia. No? Vull dir, hem estat en contacte amb la gent i amb el carrer els quatre anys. Vull dir, uh -huh. Per això nosaltres doncs, bueno, la continuem fent. Vull dir que no notarem ara, i, i tenim força per quatre anys més, si, si sortim. Fantàstic. Um, bé, Kim, voldríem saber una mica les propostes del programa electoral que presenteu vosaltres. El programa vosaltres. no està tancat, lògicament, perquè encara no, no tenim tancada, tancada la llista, però serà de continuïtat. Nosaltres continuarem amb tot el tema de la política social, tot el que és atenció a les persones, i volem fer un èmfasi molt, molt fort amb el tema de, de la feina, de la feina uh -huh. de, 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 de la gent jove, però però també de la, de la gent més adulta. No? Vull dir, penso que s'han de fer mesures d'inserció laboral i s'ha de promocionar una mica més el, el que és a la, a la, borsa de treball i una mica doncs, bueno, de, que, el, que el CCT, que és el centre tecnològic, doncs, deixi de ser també un, un pou sense fons com està sent de diners amb poca, amb poca sortida a nivell de, de llocs de treball. Mm -hmm. Um, bé, jo et volia comentar que hem assistit a aquest cap de setmana a una assemblea de Crida per Cardedeu que de... volia ser la unió de les esquerres aquestes rupturistes, com es fan dir ells. Mm -hmm. uh, no sé si uh, en el moment en què hi hagin aquestes eleccions el proper mes de maig i uh, Convergència o, la, o la, el partit que sorti més votat però no tingui majoria, uh, no sé si vosaltres decidiríeu tornar a entrar com un pacte, amb una, un, una coalició o unir-vos uh, uns quants um, per fer, fer més front en comú? Queda molt encara. Per... A veure, nosaltres, quan en les darreres eleccions ja vam dir que no ens tancàvem a, a pactar amb, amb ningú uh -huh. i, de fet, doncs, no, no vam, no vam fer-ho. Bueno, van, van ser també l'última opció per part de, de CIU, però, en tot cas, doncs, bueno, vam, vam entrar avui per avui, el que deies de crida, de crida a les esquerres, nosaltres ens considerem d'esquerres, uh -huh. però no vam estar cridats en cap uh -huh. moment a participar, no?, uh -huh. d'aquí. Llavors, bueno, tancats... Home, sí que puc dir-te que ara en renyarà el president del partit, que és el Dani Benages, perquè diu que això no ho tinc que dir, però sí que, però sí que ho vull dir-ho, perquè ja ho he dit també. Ho vull. I és que nosaltres no pactarem amb, amb, Convergència i Unió si a les llistes està el la de Vila, la, la Carme Mallorcas o el Pere Feixas. Això és dir clar, que amb aquests tres senyors no repetirem. Però potser unir grups més petits? O, per exemple, tu et veuries amb la CUP, amb iniciativa o... Sí, jo, per exemple, vull dir, hi ja ha hagut propostes de, de, mm. de la CUP i propostes d'Esquerra i propostes de socialistes, nosaltres hem donat suport a moltes, i alguna proposta del PP també hem donat suport. Vull dir, si és bé pel, pel poble, nosaltres mmm, no tenim cap problema. unir mm. a, doncs, si nosaltres podem fer realment una, el nostre, o sigui, aplicar el nostre programa, mmm, mm, doncs per què no? Mm. Perquè no, nosaltres una de les, un dels temes que vam, que vam posar sobre la taula per poder Eh, fer govern, doncs era el tema de la Testilrace, de fer un casal per a Testilrace al, al barri de l'Estalvi, eh, es va aconseguir, van dir que no volíem la bandera espanyola doncs penjada de l'Ajuntament, es va respectar, i van, bueno, per la que no volíem fer tampoc el paper jo, perquè perquè, pel que he dit abans, que no volíem també doncs, fer una despesa, que després t'havia de contractar més gent i que era endeutar més. Que treballaríem per baixar l'endeutament del, del municipi, s'ha baixat moltíssim. Lògicament, això no és mèrit només de, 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 de gent pel canvi, és també de Convergència i és també del de Partit Popular i així dels, dels partits de l'oposició que també han donat recolzament, no? Per tant, entenc oberts això, a pactar amb, amb els que amb el... hi hagi consens. Abans, ara pensàvem el que acabo de dir, que abans he eh, fet la reflexió d'unir-se amb, amb, amb grups més partits i he citat la CUP, però justament aquí a Cardedeu la CUP no és la, el més minoritari, no? no és el que ha tingut el tret menys regidors. <fans> sí, sí. Doncs ara, abans comentaves que, que t'agrada molt el contacte amb la gent i que de fet la legislatura o la campanya no comença ara, sinó que durant els quatre anys i ha hagut mm. aquest contacte. Ens agradaria saber també uh, l'experiència personal, no?, des de regidor de l'oposició, regidor uh, dins del govern, com ho has viscut aquests quatre anys? No, com et deia, vull dir, la... la, la... O sigui, he viscut molt bé, vull dir, jo he disfrutat, he disfrutat moltíssim, també ho hem passat, les hem passat magres, no?, perquè també discuteixes, i a vegades ha sigut un mandat també de molta crispació, però en general doncs, bueno, poder potser doncs, veure que has pogut doncs, arreglar coses que a vegades són petites, que no es veuen, però que per a les persones són importants, en temes sobretot de serveis socials, doncs bueno, t'encoratja doncs, a continuar, no? Això potser en els pobles petits es nota bastant més, no? Les sí, viles sí, que no exacte. passen grans ciutats. Clar, coneixes la gent molt, no? Vull dir, tu vas, passes pel mercat i, i entre que vas de, de casa cap al mercat igual et para un munt de gent, sobretot persones grans, no? I que parles molt, contacte amb la gent, vull dir, que a vegades et repeteixen el mateix que t'han dit, però que n'aprens molt, també, d'escoltar-los, no? Okay. Fora d'aquest plató, comentaves que potser hi hauria un canvi de cicles? Sí, nosaltres eh precisament ahir vam tenir. Nosaltres formem part, gent pel canvi, formem part de la Federació d'Independents de Catalunya. La Federació d'Independents de Catalunya eh assisteix a, a a tota Catalunya, però bàsicament a les comarques de Tarragona, a Girona també i a Barcelona i de fet tenim tenim 20 alcaldes, eh, vull dir que tenim més alcaldes que que iniciativa, que el PP o que la CUP, però en canvi, a la Federació de Dependents de Catalunya no la coneix ningú. Mm -hmm. Llavors ahir vam fer, a l'Hospital de l'Infant vam fer una assemblea per preparar les eleccions i s'ens recomanava la possibilitat de que de que utilitzéssim més les sigles de la FIC, que és la Federació de mm -hmm. de Catalunya. Però tampoc és una cosa que que s'imposa, perquè com he dit, doncs a a cada poble eh hi ha sobirania total per lo que és el el mm -hmm. partit, no? Vull dir, nosaltres no depenem en cap moment del Partit Nacional. Mm -hmm. Com pot, bueno, com pot eh, dependre d'on estiu o qualsevol altre partit. No? Nosaltres som, som de Cardedeu. I, per tant, això ho decidireu en els propers sí, dies, m'imagino. Sí, això, de fet, és una perquè, perquè ni els companys ho saben, perquè encara Fantàstic, no, hem, no, ens reunit, no ens hem reunit, no reunit no, encara amb ells, i hem de decidir. Eh? Potser Molt serem bé. Federació d'Independents de Catalunya sense, sense l'EPC, sense gent pel canvi. T'agraïm molt que hagis pogut venir aquest dilluns aquí a l'espai de l'entrevista, per tant, i que coneguin tot el pare de Gent pel Canvi i tels, els telespectadors que ens estan veient ara mateix. Nosaltres, bona nit, primer de tot, i nosaltres continuem amb més informació perquè aquest any que hem deixat enrere és el pitjor pel que fa a unions religioses a la història de cada Déu. El 2014, només tres parelles van casar-se a l'església de Santa Maria. La crisi econòmica i la davallada de la fe cristiana justifiquen aquest fenomen, però també la crisi del matrimoni. El 50% de les parelles, les parelles casades ja siguin pel civil o per l'església acaben divorciant-se. L'any 2014 es van celebrar un total de tres casaments a l'església de Santa Maria de Cardedeu. És la xifra més baixa de la història de l'església. La dada no sorprèn, ja que des de principis de segle el número no ha fet més que minvar. L'any 2013, a prop de 70 parelles van decidir casar-se, de les quals 58 van optar per un casament civil i només 8 per un de catòlic. Quatre factors que jo veig. El primer i molt evident és la crisi. La crisi econòmica comporta que les despeses que comporta un casament siguin molt inassumibles per molta gent. Després també hi hauria un motiu de mimba de la fe. L'experiència cristiana, podríem dir que està mimbant. Aleshores, el mimbar l'experiència de fe, l'experiència cristiana, això fa que mimbin els matrimonis. I també que va mimbant, podríem dir, un cristianisme cultural. Si fa 15-20 anys, podríem dir que tothom es casava per l'església, això ha anat canviant. Que cristianisme cultural, encara que no tinguessis massa fe, t'acabaves casant per l'església perquè tothom ho feia així. I després també hi hauria hi hauria un altre motiu de crisi dels matrimonis, que és que la institució matrimonial està en crisi. Com apunta mossèn Francesc Jordana, la crisi econòmica és un dels factors de la caiguda dels casaments religiosos. Tot i així, el cost estricte de la cerimònia és assequible en les dues opcions. El que encareix un casament és el que ve després de l'acte a l'Església o a l'Ajuntament. La davallada de la fe cristiana és també un dels elements que expliquen les poques unions religioses que s'han fet en els últims anys en detriment dels enllaços civils. El rector justifica perquè, entre d'altres, passem per un moment històric més laic. Culturalment es viu un moment i ara doncs, hi ha un moment d'una forta secularització. Venim d'una època de cristiandat molt forta i aleshores ara hem de viure una època de secularització. Però això podríem dir que és un procés culturalment que es comprèn. Potser hi havia una cristiandat que no tocava el cor de les persones, aleshores ara quan ha començat la secularització molta gent s'ha després d'aquesta carcassa que era el cristianisme. Des de l'Església, com que venim d'aquesta etapa de cristiandat, on ser cristià era pensar bé, saber el catecisme, actuar bé, ser bona persona i anar a missa el diumenge, d'alguna manera el que hem d'intentar suscitar, i en això està l'Església ara, és suscitar un trobament personal amb Jesucrist. Per aquest any ja hi ha sis casaments concertats a l'Església de la Vila. Si els nuvis no es fan enrere, ja superen la dada de l'any passat. Per celebrar Sant Antoni Abat, la sida comença amb la concentració de cavallistes al Passeig més Alexandri i acaba a l'església, on el mossèn Francesc Jordana beneix els animals. Tot seguit, es donen tres voltes al centre de la vila. Diu la llegenda que Sant Antoni Abat protegia els animals útils per les feines del camp i que quan en trobava un de ferit el curava. Això és el que va fer amb un porquet. Per aquest motiu se'l coneix com a Sant Antoni del Porquet i se'l representa amb aquest animal als seus peus. La festivitat del Sant és el 17 de gener i Cardedeu, com la majoria dels municipis de Catalunya, ho celebra el cap de setmana pròxim a la seva festivitat. L'herència popular del Sant és coneguda com els tres Toms, festa que es celebra per obtenir la fertilitat dels animals i dels aliments, així com la seva purificació. La setmana passada me hablaron de ella per primera vegada. Jo soy de València. He venit a fer els tres Toms, les tres voltes a bendigir a los animals, a los caballos, a los i a los ferrós, que calgo se llama i esta se llama Diamond. La cita als Tres Toms de Cardedeu comença amb la concentració de cavallistes al Passeig Mestre Alexandrí i d'allà arrenca un recorregut que finalitza l'església de Santa Maria de Cardedeu. I jo vaig aquí i a, a Llinar, ja no puc anar enlloc més. A Llinar també hi vaig cada any. De quins temps, no sé quants, de quins quants dies s'ho faran a Llinars. Llavors aniré a Llinars. Mira si faig que aquest dia buscant coses vaig trobar un gorro i deia Sant Antoni, Llinars l'any 2005. Oita, som el 15, no? Som fa 10 anys. Abans ho fèiem, que voltàvem tot el poble, anàvem cap als estauvis, al poble sec, i ho voltàvem tot, això. I ara no. Ara només una mica de voltetes per aquí i s'ha acabat. D'entre la varietat d'animals domèstics, els gossos i els cavalls són els més comuns. Tot i així, trobem a la closca la tortuga de la Núria, que com cada any surt a passeig aquest dia. Ara està invernant i la portem aquí perquè no passi gaire fred. La Núria ja s'enfota a casa. El museu de l'església ja ha beneït a la seva mascota. Aquest que ara veureu és el teaser, el vídeo d'avançament eh, del proper documental de la sèrie Relats viscuts, Memòria oral de Cardedeu. L'estrena del documental, el segon després del dedicat a la Guerra Civil, està prevista per la primavera. El tema serà el moviment associatiu, nascut al poble després del franquisme, als anys 60, 70 i 80, amb figures importants com el Padre Coloma o entitats com el GAT i l'ATAC. Catalunya era la misèria cultural més absoluta com a reflexa de l'Espanya que ens tenia el peu a sobre. No hi havia res. Època fosca, eh? Fosca, eh? Era un poble trist i ensupit. <laughs> per què Cardedeu és Cardedeu? Què va passar? aquest jovent hi era. Només necessitava que algú el fes, el fes funcionar, que el despertés, no? Va ser el pare Coloma, evidentment, en aquell cas. Em sentia feliç i comunicava aquesta felicitat. Era com un flotista de melín, no? li, ens portava tots cap aquí, cap allà, com volia. Amb la pena que havien passat a la guerra, que poguéssim tenir una joventut que ells no havien pogut tenir, aquí teníem, escolta, en aquells moments, l'avantguarda de la cultura i l'expressió del país. Quan va desaparèixer el gruix de gent que organitzaven aquestes eh, trobades, que eren les atalaies, doncs en allà és quan nosaltres vam agafar el relleu. I el gat era un motor molt important en, aquell moment a Cardedeu, de la vida cultural de Cardedeu. És que el era tot. Podíem recordar la cuca de Cardedeu, que anava per tot arreu. Anava a fer cercavides per tot Catalunya. Ni de fol, ni de jazz. és esclar, això d'estar als pinatons, sentat allà als pinatons, es veien aquells grups on cantaven, tot era com molt màgic. Vaig veure la trinca que venia als pinatons per veure el que fèiem. Un any més tard es feien les sis hores de canet. Però sí que recordo aquest sentiment de dir ens han copiat, no? Una avantguarda, absolutament. No existia allò. És a dir, en aquell moment venia molta gent a viure a Cardedeu perquè a Cardedeu passaven coses que no passaven en altres pobles. Cardedeu, com tots els pobles, és un poble tradicional. I allò era un trencament rotund. L'atac és l'atac i el gat és el gat. El gat ja, ja era una mica com com una artistes. Ja tenien unes idees diferents. Va arribar a uns moments d'una certa controvèrsia i d'una certa, diguem alegria. Eh, perquè hi havia... hi ja feien bullir l'olla, tant al costat com amb l'altre, no? A eren provocadors, també. Provocadors d'un poble trist, encara, encara era trist, d'un poble envellit, d'un poble conservador, i, i, i aquesta gent trencaven tot el que havien de trencar, eh? En la història de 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 l'activitat popular cultural de Catalunya entre els 60 i els 90, Cardeu, per vàries raons, per teatre, per televisió, per ràdio i tal, i té un lloc extraordinari de primera fila. A Sant Pere de Vilamajor, un grup d'arqueòlegs estan duent a terme unes excavacions. En un principi pretenien confirmar les dates de la construcció tant de l'església com de la Torre Roja. En començar a excavar per això, s'han trobat amb més d'una sorpresa. Feia anys que diversos arqueòlegs volien indagar sobre els orígens de Sant Pere de Vilamajor, datats pels voltants del segle IX quan van construir el castell els comtes de Barcelona, de quin any és l'església. Amb l'objectiu de posar llum a aquestes preguntes, l'equip va començar a excavar les seves estones lliures i amb la col·laboració del Centre d'Estudis al Poble. La sorpresa va ser quan van topar amb un mur que tot apunta, per tant, a l'església originària. Un cop vam exaurir tots el, tot els nivells de terra aportats, vam localitzar una tomba, això en, en termes arqueològics es coneix com una tomba antropomorfa. Aquestes tombes només es construeixen des del segle de VI al segle X, amb la qual cosa, la proximitat amb la paret ens està parlant de que aquesta paret també ha de ser d'aquestes dates. Eh, el que ens ha passat ha sigut una mica una sorpresa perquè hem saltat de, de l'època contemporània i, i finals del segle XVII o XVIII, hem saltat a, a cronologies del segle IX, a l'època fundacional suposadament del poble. Aviat començaran les següents fases d'excavacions. El proper objectiu serà datar les troballes i certificar si formen part de l'església inicial de Sant Pere o si bé pertanyen al castell. Els germans Castells Planes, un referent en l'escenografia catalana, es comencen a jubilar. Més de 30 anys construint escenaris de teatre, cinema i televisió a Catalunya, però també arreu d'Europa i justament en un moment molt crític pel sector, molt agraujat per la profunda crisi de la indústria cultural. Reivindiquen que el reconeixement de la feina de l'escenògraf hauria d'estar a la mateixa alçada que la del dramaturg. Tampoc es podien imaginar els germans escenògrafs Jordi i Josep Castells que un dels seus encàrrecs aquest 2015, després de 30 anys treballant pels teatres de Catalunya, seria convertir un restaurant a Kuwait en un vaixell pirata. I aquí seria ja el que és la, la façana de les galeries. Res a veure amb els clients dels seus darrers 30 anys, principalment els teatres catalans mena, i europeus. Aquest taller ha sigut des de, diria jo, dels inicis, com un dels tallers importants, diguem, de Catalunya i de l'Estat, també, no? com a referent. Nosaltres coincidim a entrar en aquest ofici quan s'estan acabant els tallers tradicionals. I llavors entra una fornada nova, i som nosaltres, juntament amb el que llavors era el teatre independent dels anys 70. Després ja va venir el contacte amb les grans companyies de teatre de Catalunya, de Gollagom, La Cubana, Comedians, Pepe Rubianes, però també han fet els decorats de nombroses pel·lícules com El Orfanato o de Xangai i de sèries de televisió, per exemple, les mítiques Teresines de TV3. Un dels projectes pot ser la primera vegada que treballem amb la cubana i fem el que meravellós com el coco negro. Allò. va ser com una... com com entrar dintre d'un món tan fabulós. Clar, no parlem ja del que havíem fet amb comedians, que també era un descobrir televisió, cine. Josep, Primera pàgina. Han viscut els canvis eh? de les darreres tres dècades del teatre català. Eh? Van començar quan només hi havia sales petites i van viure la transformació de la sonografia en grans muntatges al Teatre Nacional o al Liceu. Ara ho han recollit tot en un tinc, llibre. No? Aquest és el primer treball que hem fet en un teatre ja a Barcelona. Tot aquest taló potser seria un dels primers talons a nivell professional que vam pintar i l'escenografia i tot això. Quan nosaltres vam començar, vam fer una cosa que eh, en el seu moment eh, era una mica exòtic. Els, els tallers convencionals no, no barrejaven massa el ferro eh, per fer les estructures, eh, sinó que ho feien tot de fusta. Eh? Llavors nosaltres vam dir, ostres, no en sabíem res, i vam dir, ostres, com s'aguanta això? Va, vinga, al va, Blancafort vam fer unes estructures de ferro que ens aguantaven els plafons que nosaltres teníem, que eren de fusta, de corall. El balanç de la seva trajectòria coincideix en un moment molt dur per la professió, en què cada vegada els escenaris de teatre són més austers per falta de diners. És trist, però han arruïnat a, a tot. Per sort, la creativitat no. Els escenògrafs sí, perquè estan passant una crisi molt, molt, molt exagerada. Perquè no els crida ningú. El mateix director, els mateixos actors aporten els seus conceptes. La figura de l'escenògraf és capdalt en el teatre. És clar que es pot fer teatre sense escenògrafs i sense escenografia. Eh, és capdalt i hem viscut eh, moments molt brillants eh, dels escenògrafs que sortien en els cartells de, del teatre eh, ara que eh, s'ha de lluitar molt perquè sortis en el programa demà. L'escenògraf forma part de el concepte de lo que serà aquell muntatge, saps? Però això està en molt, molt, molts directors, ja un cop els hi han fet la feina, ja, com si els escombressin una mica. Actualment hi ha com un, com un oblit de, de, la, de la figura de l'escenògraf que s'ha de reivindicar i que des d'aquí reivindiquem. Posa la cola, Sotxana? Bé, hem de donar una altra capa potser aquesta part que es sobreixuta. No. Pensa que el sòcol arriba aquí. Per tant, ah, això ja que és la la fusta, un tot protegeix. L'important és que quedi ben llis, ben maco, ben polit. Que quan tu facis limitació de la pedra o del marbre, eh, ostres, que no... Que vegi el truc. Ah, aquí està. Per al seu taller la feina no s'atura, justament l'ofici el continuen els fills, el Lluc, la Marta i la Núria. Aquests dies prepara l'escenografia de l'obra L'art de la comèdia, un muntatge que Lluís Omar estrenarà aquest mes de febrer a la sala gran del Teatre Nacional. Jo crec que constantment estàs pensant si te'n sortiràs, no? quan realment ells hi hagi aquell moment que desapareguin, si serem capaces de... bueno, tenim el llistó tan alt, tan alt, tan alt, que nosaltres ens posem sempre, sempre estem com en aquella cosa de... Fagis el que facis, eh, bueno, com ho farien ells, que per això encara estan aquí i ens estan allò... Passa un, passa l'altre i et va corregint sempre, no? O t'ajuda o et dona el, el seu consell. Continuaran sent, doncs, dues germanes les que segueixin construint escenaris al taller dels Bessons Castells. todo dia que aqui a mãe vem aqui é porque vai fazer isso, Cada any, i aquest ja és l'11 de gener, Cardedeu s'omple de música dels Països Catalans. Fa una setmana, en Pau Vallvé actuava el taramana dins de l'Oft Tastautors, un concert que va ser un èxit i que es va, hi van assistir més de 100 persones i fins i tot se'n van quedar encara 30 a les portes. Divendres passat va començar oficialment el Tastautors i ho feia amb un cartell de luxe. Xavi Alies i Adrià Puntí van ser els encarregats de posar la música en aquesta primera nit. El testautor segueix la mateixa tònica que en anys anteriors. Es combina la fórmula d'un grup de renom amb un grup de nova fornada. En aquesta ocasió compartia en cartell el reconegut Adrià Puntí amb Xavi Alies. L'artista, que ja va passar el mes de juny pel Tarambana, tornava a Cardedeu i ho feia dins aquest cicle que ja és un referent a la comarca. A més, des de la sortida del seu disc de debut, La set de la balena, Xavi Elías ha passat per diverses sales i festivals de renom, des de la sala Liogaval de Barcelona fins al Festival Estrenes de Girona, el Pop Art d'Arbúcies o al Mercat de Música Viva de Vic, festivals que l'estan donant a conèixer entre el públic català. A Cardedeu ens va presentar el seu primer treball, 12 cançons que han enllaçat amb sensibilitat i que ens parlen de temes quotidians, però vistos des d'una perspectiva fantàstica. Un imaginari ple d'animals humanitzats, monstres interiors que prenen formes i persones que no troben el seu lloc. Cançons que ens porten a l'amor i lletres poètiques, iròniques i amb grans referències literàries. Seguidament, al voltant de la mitjanit, Adrià Puntí va pujar a l'escenari íntim de la sala Sarau. En un ambient distès, el cantant de sal va oferir un concert estès amb grans temes de la seva llarga trajectòria i on va saber interactuar amb el públic que va riure en més d'una ocasió. Cançons com Tornavís, Prohibit o el conegut tema d'un papa, La Cachimba i els Rostois d'Angelina van fer cantar al públic assistent. Adrià Puntí tornava a Cardedeu després de fer un concert improvisat ara fa nou mesos. El Sant Jordi passat es va presentar al mateix Tarambana per fer una actuació d'aquella sorpresa que tan agrada a l'artista gironí. Aquest cop ens va tornar a delectar amb la seva música i les seves declaracions, i és que ell no és de rei, sinó de república. No li agraden els concerts amb un guió preestablert, per això se'l salta sempre que pot, i no li agraden els concerts iguals. L'equip de camions Epsilon de Carradeu ha quedat en segon lloc a la categoria de producció i el número 37 de la classificació absoluta del Rally Dakar de que va finalitzar aquest dissabte. El copilot de la Roca, l'advocat José Luis Criado, era el 25è any que hi participava. Amb aquest, l'equip Epsilon de Cardedeu suma el 12è títol en la categoria de camions 6x6. El camió de l'equip de Cardedeu, pilotat per Jordi Jovanteñ, José Luis Criado i Enric González, s'ha proclamat subcampió de la categoria de producció i 37 anys a la classificació general de camions. Han recorregut més de 9.000 quilòmetres entre l'Argentina, Bolívia i Xila. Amb aquesta edició, José Luis Criado s'ha convertit en el pilot de l'estat espanyol que més vegades ha disputat un rally de kart. Aquesta edició, l'equip cardedeuenc ha volgut netejar el seu nom després que l'any passat França interceptés un dels seus camions amb droga amagada i pel qual el seu director, el caradagüenc David Oliveres, va restar uns mesos empresonat. El Futbol Club Cardedeu va jugar ahir un partit a priori complicat, ja que s'enfrontava a la penya Sant Pedro, situada a la part alta de la classificació. El partit va ser disputat i després del xiulet final, els dos equips van repartir-se els punts. Partit equilibrat el que van disputar el Cardedeu i el Penya San Pedro. Els locals van disposar de més oportunitats per marcar el primer temps i al minut 32 van obrir la llauna amb un gol d'en Juan Pérez, després d'una falta molt a prop de l'àrea rival. A la represa, els agarencs van agafar les regnes del partit i van aconseguir igualar el marcador. encara que els cardedeuencs no van abaixar els braços. Els visitants van comptar amb un parell d'ocasions més per endur-se el maig, però els xuts van estavellar-se al pal i al travesser. Al final empat a 1, que feia bo l'entrenador dels blanc i vermells. Sí, sí, realment jo crec que és un, és un punt bo, és un, pot ser inclús un punt d'inflexió de, cara a, de cara al futur. Som un equip molt jove i necessita aprendre d'aquestes situacions. El Cardedeu fa ara per ara un bon balanç de la temporada i si bé l'objectiu inicial va ser el de la permanència, l'equip no descarta millorar la setena posició de la temporada passada. Abans d'acabar aquest Cardedeu informatiu, fem un cop d'ull a les notícies més destacades. No, L'atur no sé, disminueix no. a Cardedeu en el Què darrer any. Massa, Almenys 270 cardedeuencs han trobat feina aquest 2014. L'Ajuntament facilitarà l'accés a les ofertes de feina a través de la pàgina web aquest mateix mes. També han baixat a Cardedeu els casaments catòlics. El 2014 només tres parelles van casar-se a l'església de Santa Maria, la pitjor dada de la història. Els germans Castells de Cardedeu editen un llibre que recull bona part dels seus 30 anys de la trajectòria fent escenografies. Critiquen la crisi al sector de la cultura i reivindiquen que la feina de l'escenògraf hauria d'estar a l'alçada de la del dramaturg. Adrià Puntí torna a la sala Sarau 20 anys després de fer-hi un concert amb un papà, convidat pel testautors, que comença l'11 cicle de música. El cantant Xavier Alies l'acompanya en el primer divendres de l'estrena. Ara sí, nosaltres posem el punt final d'aquest informatiu. Us animem a recuperar i també a compartir totes les notícies que hem comentat al llarg d'aquest informatiu al nostre canal de YouTube o també a la nostra web, www.rtbc.cat. Us deixem ara a continuació amb un nou capítol de Batalletes que va sobre la plec de Sant Hilari. Bona setmana. Bona nit.